difícil o no? Home, tot té la seva pràctica. Què fas? Montes la càmera ara? Sí, el tipus de la càmera, més aviat. Jo t'he controlat. Molt bé, molt bé. Sants, què fas? Doncs mira, estic instal·lant en aquests moments la càmera 3, la que acaba de tot el públic. Home, pels convidats i pel presentador. Però hi posaràs aigua o no? Sí, ara encara no porta l'aigua. El lladre, ara aquí. Toni, com funciona tot això? Com funciona? Mira, en corrent, per començar. Ja te n'enteres amb transbotons? Sí, penso si fa molts anys que ho faig això i em penso que sí. I la costa una mica, però vaja, ens anem entenguent sempre. Merci. Com funciona això? Una mica, no m'explica. Mira, el que funciona és, diguéssim, sota la mescla, tu pots graduar. El dic això, perquè si té massa fort, què heu deixat? Aquest és una entrada d'un micro, aquest és un altre, aquest és un altre, aquí un altre i un altre. Però penso que hi ha només tres. Llavors jo penso que hi ha cinc, i penso que hi ha cinc. Això són pels micros, per diferents. Sí, per cada micro, aquí un, i un i un altre. Un altre, un altre, un altre, un altre. I això són els micros, els receptors dels micros, que porten la gent i que porten. No li fa por això de les càmeres? Molt bé. És un veterà, un poquet. Ja el van fer un homenatge una vegada a la Salvatana, no, Ramon? La Bisbal. La Malavella. De coses fetes de metall i li heu de fer preguntes. Quines preguntes li fareu? Heu de pensar dues preguntes cada un. Bastant, bastant. Bastant? Mira que no està la càmera, sembla que no, però... Jo programa rere programa em poso nerviós, sembla que no amb la càmera, però... I cada vegada més. Però el part professional també ho diuen, que s'hi posa. Avui hi ha un programa, no? Sí, bueno, l'últim de caràcter informatiu. Esperem molt d'aquest programa, esperem que surti molt bé. Avui és important perquè és una mica com un repte, no? Vull dir, hem de demostrar que anem avançant programa rere programa, no? I intentarem fer tot el millor possible, que sobretot que quedi millor que el sisè, que el cinquè, i sobretot que es noti un gran canvi en el primer. Sí, el que dic. Tu ja ho saps, Clara, que costa això. Ja ho has sortit amb mi. El maquillatge és on jo crec que la Montse aquí és on... Doncs també ha d'aguantar, o sigui, en part de maquillar també ha d'aguantar bastant els nervis dels convidats. Els nervis de cada un, no? Jo crec que ho fa molt bé, però... Aquí també té un... Ens relaxa, ens relaxa. Tens el públic avui, què tenim, al bàsquet? Qui ho tens de representació, al bàsquet? Sí, jugo al bàsquet. I fa il·lusió venir aquí o què? Sí, no hi he vingut mai a Pere Domés. Què et penses que ens trobaràs? Home, doncs m'ha sorprès perquè l'escenari a la televisió es veu molt més gran. I aquí és més petit. Sí, però està ben organitzat. Dos dies,
Toni, tants de cables? Eh? Sí, però vai, és el que tinc un tècnic per allà darrere. No tenim molt de cap darrere. Molt delicat. Falten cables. Falten cables. Cada dia un problema nou, no? Posa això. Té una... Perquè hi ha un nom que no se'ns veu bé. Té una vella... Aquest senyor té una vella màquina de cinema. Del cinema que abans hi havia la societat. Té màquina de cinema. No s'està veient ara mateix. És a dir, la primera operació és que si voleu anar al lavabo, que hi aneu ara perquè no tornem a parar fins a la mitja part. Vale? Una altra cosa, a la mitja part hem de menjar, de beure, avui també hi ha carmelos, perquè és l'últim programa,
I doncs, si voleu menjar, si teniu ara molta set o molta gana, en principi us anem a la mitja part, però si ara m'estic morint de set o té molta gana o vol un caramelo, que ens ho digui i li donarem. No hi ha cap problema. D'acord? Vale?